La temporada vinent se celebrarà el 20è aniversari de la consecució del títol de Lliga ACB que va aconseguir l'aleshores TDK Manresa. Per fer-ho, una de les primeres accions que es duran a terme serà l'estrena d'un nou himne que ara està en procés de creació. L'encarregat de posar lletra i música a la nova cançó de l'equip és el músic, compositor i productor manresà Miquel Coll. He fet diversos himnes ja per diferents clubs i eh, una mica la, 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 meva idea quan, quan m'enfronto a una feina així és empapar-me de, del que, de l'entorn, del lloc, dels colors... La... Per al procés de creació i gravació, Coll comptarà amb el suport d'aficionats, membres de penyes que ajudaran a compondre l'himne a través de diverses reunions. El bàsquet Manresa, a través de la Comissió de l'Àrea Social integrada per diversos consellers del club, ha engegat des de fa uns mesos el procés per renovar l'himne del bàsquet Manresa amb la intenció que sigui una música que motivi els aficionats, que descrigui bé els sentiments que envolten el club i que sigui participativa. És, és que l'himne me'l regali, diguem, l'afició. No? Llavors, musicalment, jo, jo ja tinc unes, unes direccions. Des del primer moment que vam començar a parlar ja, ja anava dibuixant coses perquè, bueno, de Manresa, també doncs l'he seguit a èpoques més o menys. El procés de creació començarà amb trobades amb gent de l'entorn del club, començant pels aficionats, amb qui el compositor es trobarà el proper 9 d'abril, abans del partit contra el València, i seguint amb dirigents, personal del club, membres de la plantilla i tot tipus de gent que conegui o hagi viscut de prop la realitat del bàsquet manresa. Després del procés de creació tocarà posar veus i en aquest moment la producció també comptarà amb l'ajuda dels aficionats.